Ruiz, que s'aixeca des del terra, recupera la pilota, el retall de Bel Ruiz, continua Bel Ruiz, un altre retall de Bel Ruiz, a Bel Ruiz que fa la passada, gol, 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 ha marcat Xavi Toldrà, però és per treure's el barret, és per fer-li, com ha fet Xavi Toldrà, aquest gest a Bel Ruiz, impressionant la jugada de Bel Ruiz, quin tros de davanter centre, mare meva, amb detallets d'Ibra, amb detalls de davanter de talent, cau al terra, s'aixeca, retalla un, retalla un altre, i a sobre té la habilitat de fer-li la passada a Xavi Toldrà, que marca el tercer gol. El derbi és blaugrana, minut 9, guanya 3-0 el Barça. Quin inici de segona meitat de l'equip blaugrana. No ha marcat Abel Ruiz, però ho ha fet pràcticament tot. També, si no pugen ja el Barça bé, se'n van. Atenció, aquesta centrada i el gol! Un altre gol del Barça, és el quart, és el quart, és el quart, ha marcat Xavi Toldrà. El seu segon gol ha marcat Xavi Toldrà, minut 17. Això és un festival del Barça. Quina bona jugada de nou Jordi Mboula, cap a Guillem Jaime. Mboula, que deixa l'espai perquè arribi Guillem Jaime. I així, d'aquesta manera, pot arribar la rematada final de Xavi Toldrà. 4-0, mare meva, el festival del Barça en aquest derbi. Si ahir el Barça bé va perdre, va en l'Espanyol B, la petita revenja esportiva l'estan donant avui els juvenils de primer any del Barça amb un Xavi Toldrà com a inesperat golejador. N'ha marcat dos, però jo em quedo amb la manera d'entendre's entre...